avui és el dia clau, ha costat molt arribar fins aquí. Jo tinc la impressió que el que estem veient és la velocitat del procés d'independència, més que no el procés d'independència. A hores d'ara, els 68 escons semblen assegurats amb totes les dades que hi ha a la mà, i el que estem votant és com de ràpid serà el procés d'independència, que dependrà, evidentment, de la suma de Junts, PSC i CUP, com es reparteixen els vots, i sobretot també del percentatge de vots sobre població. Però, sens dubte, aquest és un gran dia, crec que no només per als Països Catalans, sinó també per als Cabrera. Crec que una de les dades més importants de les últimes hores ha estat el pronunciament de diversos diaris europeus. Estic pensant en Le Figaro, per exemple, que és el gran diari de la dreta francesa, en el sentit de dir que no és sostenible ja la posició del govern espanyol, el cabreig que n'hi ha a la Unió Europea per la manipulació del document de Juncker. A mi em sembla, tinc la sensació, de que si Espanya no reacciona, i tots sabem que no va reaccionar, que serà pitjor la reacció encara del que està fent ara, aquest vot d'avui internacionalitza definitivament el procés, s'ha acabat l'autonomia, ja estem en una nova fase en la qual la mediació internacional es farà inevitable, i especialment si s'aconsegueix superar la barrera del 50% dels vots o si acosta molt el vot a aquesta barrera.